¡Ah, soldados míos! ¡Alarma! ¡Alarma! Y sientan los cristianos el cruel estrago, los agudos filos de vuestras impertérritas cuchillas. ¡Viva l'Azrac! ¡Tomemos el castillo! Alcoyans, per Sant Jordi i Aragó, a defensar la fe de Jesucrist! Hi ha una batalla que es documenta en la primavera de 1276. En Cocentaina hi ha un document antic i parlen d'un rossí que es va perdre, de Roger de Llúria, per cert, que es va perdre en el desbarat de la Canau. Envieu-nos, Senyor, a Jordi Amat, nostre insigne patró, flama sagrada, i que ens donen la lluita al bon costat. En Alcoi n'hi ha rastre documental des de principis del segle XIV de la devoció a Sant Jordi. En el segle XV es va construir la primera església a Sant Jordi. En un lloc tan reduït n'hi ha 3 obres de primer nivell en arquitectura, com és la pròpia església, en pintura, el mural de Cabrera i l'escultura de Ridaura. La reliquia de San Jordi, que se conserva en Alcoy, que se lleva en la procesión, se extrajo del relicario de la Catedral de Valencia, concretamente de la mano de plata que conserva algunos huesos de la mano de San Jordi. Sant Jordi és el patró d'Alcoi i que tota la gent li té molta devoció. Salva tu pueblo, salva